Maite, molt de Molt gust, de gust, estic molt contenta de poder-lo saludar, molt de gust. Quants anys tens, Berta? Oi, això no ho sabem Quants anys tan bé. tens? Un. I el curs va bé? Has començat bé? Sí? Sí? Tu certifiques? Aneu a la mateixa escola o què? Ah, tu sí. Vinga, va, el va fer de fora. El president de la Generalitat és. No només el refugi que es visita, sinó també la idea de recuperar el lloc on les bombes van caure. Aquí va haver-hi, en un minut va haver-hi 224 morts. Aquesta cerca, aquesta Agua buenísima, la Rocío, por favor. Sisplau. Bueno, molt sisplau. Bé, i quants anys tens? 20 més. Pràcticament 2 anys ja, eh? A ver si lo echaré la culpa. Poco a poco. Bueno.